Història de Xixona al balcó, el desenvolupament de l'artesania. El corregidor Juan José Pérez, que va estar en Xixona entre 1784 i 1785, era partidari del despotisme il·lustrat, doctrina que volia conciliar l'absolutisme amb les noves idees reformistes que venien de França. Així, en el seu informe va plantejar una sèrie de reformes que afectaven a l'economia i a l'educació. En Xixona el que calia fer era el següent. Es preciso tratar de disminuir el número de jornaleros del campo y aumentar el de los artesanos. Aquest canvi havia que fer-lo des de l'educació i ens deia, es menester desde luego empezar por la crianza y educación de niños y de niñas. Es menester aficionar a estos desde su tierna edad, así como a sus padres. Aquesta transformació de l'agricultura en artesania es basava en un triple pilar, com era la fabricació d'espart, els teixits de lli i la filatura de la llana. Xerrarem ara de la filatura de la llana perquè resulta curiós y es deia el següent. Este medio lo tenemos muy a mano. La villa de Alcoy, que está tan cerca, es famosa por la abundancia y buen nombre de sus fábricas de paño, y no hay brazos en ella ni en su contorno que basten a hilar la lana que consume. De consiguiente, se haría mucho favor a aquellos fabricantes en que se tomase a cargo en esta ciudad el ayudarles en el hilado. Así podría asegurar un empleo continuo y de no poca utilidad a todos, y señaladamente a las mujeres y niños, con solo afianzar el restituir en hilo las arrobas de lana que recibiesen preparadas. És ben cert que, sabent que a mitjans del segle XIX així hi havia una xicoteta indústria de teixits, però si li haguérem fet cas al corregidor, la història de Xixona seria completament diferent a l'actual. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.